Platja d'en Bossa o Cala Comte són dues de les 33 platges d'Eivissa que ja compten amb aquesta instal·lació, una càmera que pren fotografies i que a través d'un algoritme determina el número de persones que hi ha a la platja. Aquesta informació llavors és enviada en el CPD, que és el Centre de Procés de Dades del Consell, i posteriorment es visualitza i es publica tant en el portal web del projecte Eivissa Smart Island com a l'aplicació mòbil que estarà disponible en breu. Es tracta de les primeres passes dins el projecte Eivissa Turisme Intel·ligent i Sostenible per convertir l'illa en una Smart Island. L'aplicació, on qualsevol usuari podrà consultar si una platja està saturada, estarà disponible l'estiu que ve. Me parecería bien, la verdad, porque hay veces que te llevas un poco de sorpresa. Yo afortunadamente he venido muy temprano y hemos podido colocar la sombrilla, pero yo veo que la gente sigue bajando y ya no hay espacio apenas para nada. Me parece súper bien, la verdad que sí. Verdad que sí, porque si tú vens de lluny, por ejemplo, nosotros venim aquí a Cala Comte, que es una platja estupenda, pero está petada de gente. L'aplicació que fa bàsicament és recollir tots els components del projecte Eivissa Smart Island, entre ells el component de control de forma de platges. Tu podràs seleccionar, si vols, les teves platges favorites i marcar l'opció que t'avisi en cas de que l'aforament, per exemple, superi la mitja, o sigui superior a un percentatge que tu defineixis. La informació serà també cedida als ajuntaments, que decidiran si es limita l'accés a les platges. Aquest sistema de control d'aforament, engegat pel Consell, ha comptat amb un pressupost de 6 milions d'euros.